Hola xics i xiques, com esteu? Faig este vídeo per explicar l'activitat 4 de la pàgina 147, vale? Teniu així un gràfic, un gràfic de barres en unes dades, no sé si es veu bé així, però vosaltres ho teniu en el llibre. I així vos dona la informació, les dades dels pacients que han sigut atesos en un ambulatori en els mesos de gener, febrer i març, separat en homes, que són les barres blaves, en les dones, que són les barres roges, i els xiquets, que són les barres grogues. Val. El problema, l'activitat, té tres enunciats. I el primer diu, Maria, en veure el gràfic, mirant el gràfic simplement, diu que al febrer van atendre un 20% més de pacients que al gener. Val? Jo he ficat així en una graella per tindre la informació així d'organitzada i la puc veure, la tindré més a mà. Simplement, val? Aleshores, diu que Maria simplement, mirant este gràfic, diu que sap que en el mes de febrer van atendre un 20% més de pacients que al gener. Jo, mirant així en la meva graella, el que veig és que en gener n'hi ha 180 homes i en febrer 200 homes. És a dir, 20 homes més. No un 20%, sinó 20 homes més. De dones igual, de 140 a 160, 20 dones més. I de xiquets igual, de 120 a 140, 20 xiquets més. És un 20% això? Penseu a veure si té raó o no. Després, és cert que al març van atendre un 25% menys d'homes i de dones que al febrer? Al març van atendre un 25% menys d'homes i dones que al febrer. Aleshores, he de calcular, com teniu així, homes i dones de març i homes i dones de febrer també, això són 360. I, una volta tingués homes i dones de març i de febrer, he de veure si he de calcular el 25% menys de les homes i dones de febrer, val? De 360, 25% de 360. Em donarà un número que li restaré a 360 i el resultat d'aquesta resta l'hauré de comparar en aquest número, que són els de març. I ahí miraré a veure si realment hi ha un 25% menys d'homes i dones atesos en març que en febrer. Ara anem a veure el tercer puntet i diu que a l'abril van atendre un 5% més de pacients que a març. Quants pacients van atendre en abril? Molt fàcil. El mes d'abril és el que tenim que trobar, val? Sumem tots els pacients de març, perquè diu que van un 5% més de pacients que al març, sumem tots els pacients de març, calculem el 5% del total de pacients de març, i ens donarà un número, ens donarà 5, 10, 20, val? I aquest número li'l sumem al total de pacients de març, i això ens donarà el total de pacients d'abril, val? Espero que us hagi servit. Si teniu algun dubte, consulteu-me, per favor. Gràcies, adeu, passeu bon dia.